Canviant d'arguments, l'Administració General de la Diòcesi de Tortosa va tancar l'exercici de 2023 amb uns ingressos de 3,2 milions d'euros i unes despeses de 2,8 milions. Així s'ha fet saber durant la presentació de la Diada de Germanor, que tindrà lloc este diumenge. Per altra banda, les col·lectes que es faran en les misses del diumenge dia 24 es destinaran als damnificats de la Dana a València. Els comptes de l'Administració General del Bisbat de Tortosa durant el 2023 van tancar l'exercici amb un estalvi de 406.000 euros. Dels números de les parròquies, cal destacar la partida de despeses extraordinàries en què s'inclouen les obres de restauració i manteniment de diferents esglésies i temples que pugen a 1.300.000 euros. Destaca la rehabilitació de la capella de Sant Crist de la Mar de Benicarló, la rehabilitació del campanar de l'església de Rasquera, el campanar de l'església del Forcall o l'església de Sant Agustí d'Alfara de Carles, entre altres. Entonces, dentro de la Administración General del Obispado, tenemos que ha habido unas aportaciones de los fieles que consisten en las colectas, los donativos, las suscripciones que hay, de 764.000 euros. Luego hay unos rendimientos de patrimonio del Obispado, que son los alquileres de las cosas que tiene, los intereses, los ingresos, por ejemplo, del Museo de la Catedral, de unos 128.000 euros. Luego aquí viene la aportación de la asignación tributaria, que es lo que la gente marca en la X del IRPF que ha hecho don Víctor antes, que montó a 2.200.000 euros, y otros ingresos extraordinarios que son 150.000 euros. Total de los ingresos de la Administración serían sobre 3.200.000 euros. Los gastos de la Administración del Obispado están en primer lugar, los gastos de los sacerdotes, las retribuciones de los sacerdotes y su seguridad social, que es 1.300.000. Los gastos de funcionamiento, que sería el culto, la conservación de los edificios, sobre 460.000 euros. Las actividades pastorales y aportaciones solidarias, que son 450.000 euros. Y lo último, gastos extraordinarios, que son obras extraordinarias que ha habido, y amortización, etcétera, sobre 650.000 euros. Més enllà de les xifres econòmiques, cal destacar la tasca assistencial de Càritas, que van suposar unes despeses totals de 2.300.000 euros. Pel que fa als projectes per a l'any vinent, està previst actuar les esglésies de Rasquera, la Fatarella, Camarles, Cinc Torres, Canet lo Roig i l'ermita de Sant Jeroni de Móra d'Ebre, ampliar els idiomes de l'audioguia i enllestir les obres a l'absis de la catedral. I ara ens farà falta l'altra part, que esperem a veure si ens donem prompte la resolució del Ministeri i entonces pues, poguerem fer la segona fase i fer-ho visitable, que és la nostra il·lusió. Ara ja, si passeu per allí, veureu que ja estan ficant els merlets seguint el que hi havia antigament, que serà el que possibilitarà ficar les baranes perquè la gent puguem visitar-ho, perquè si no, no es pot visitar. I tots els merlets són el que fa falta i completarà tot el que és. No? Aquest diumenge es celebrarà a tot el Bisbat una nova edició de la Jornada del Germanor. Des del Bisbat també s'han detallat les accions que s'estan duent a terme per ajudar els afectats per la Dana de València. Si l'Església és una gran família, una família, quan un pateix, tots patim. I quan es tracta d'una diòcesi germana, en la qual, a més, el seu pastor havia estat bisbe d'aquí, ja ens faríem patir igualment, però hi ha un efecte també especial. I bueno, ens vam mostrar de seguida doncs, disposats a ajudar en tot i per tot. En aquest sentit, està previst que també es destinen les col·lectes de les misses del diumenge del dia 24.